La corona d'Aragó és un fet singular dins la història. No se coneix dins Europa una constitució d'estats, diríem federats, que hagi durat 6 segles, amb una mentalitat política pactista. Castella, la reina de Castella, com a reina de França, des del segle XII ja tenen una estructura administrativa i una mentalitat política totalment centralista. I en Felip V, que és francès, és net del rei Sol, que solia dir el Estado soy yo. No havia donat comptes a ningú. Venen a imposar, per la força de les armes, aquesta nova concepció administrativa i política en els països de la corona. Era una mentalitat fèrrea amb uns objectius. Una mentalitat que no podia, en Felip V no podia tolerar aquestes diferències culturals, no podia tolerar que se parlés una altra llengua que no fos el castellà. Volia assimilar. I jo crec que han tingut a posteriori molt de governants que aquesta filosofia se'ls ha empeltat bé.